blanquiblaus varen començar per darrere en el marcador. L'àrbitre va assenyalar penal per aquestes mans de Biemann dins l'àrea. Agus Nájera no va fallar des dels 11 metres i va avançar els visitants. Una de les darreres incorporacions valèriques va fer el gol de l'empat. El davanter austríac, Simon Sangel, va anotar l'1-1 en el minut 25 amb una gran rematada de cap. I tot seguit, Chando va capgirar el marcador amb un xurràs. Ja al segon temps, el Collerense va aconseguir de cap l'empat a 2 després d'aquesta treta de falta. Hem estat un poc lents en les passades, a l'hora de pensar, en tot. A la primera part hem fet coses bones, a la segona hem començat bé, però sempre hem jugat un poc lents. Más no podemos pedir, ¿no? La gente ha hecho un trabajo enorme, hemos trabajado muy bien, hemos defendido un bloque defensivamente muy bien y bueno, las pautas que hemos planteado al partido nos han salido muy bien y bueno, muy contentos.